ara, per últim, parlarem amb la Laura Sales, de la Fundació Surt. Hola, Laura. Hola, em sentiu bé? Sí, et sento perfecte. Molt bé. Laura, moltes gràcies per estar aquí, perquè a més també, a l'última sessió que vam fer també et vam convidar, però creiem que el vostre cas és molt interessant perquè sou l'únic exemple que tenim de projecte que ha combinat la feina de les oficines de Brussel·les i de Washington. Si pots explicar què fa la Fundació Surt, segur que tots la coneixeu, però és bo que tu ho puguis explicar resumidament, i també per què vau decidir apropar-vos a Acció. Gràcies, Paula. Encantada de participar amb vosaltres un altre cop. Doncs la Fundació Surt és una entitat del tercer sector social que treballa des de l'any 93, ja tenim uns anyets de feina, per l'equitat de gènere i l'empoderament de les dones, en concret, dones en situacions d'especial vulnerabilitat. I llavors, des d'aquesta perspectiva transversal, de transversalitzar el gènere i de promoure l'empoderament de les dones, treballem des de diverses òptiques i en diversos àmbits. Des de l'àmbit de l'empoderament personal i treballem específicament el tema de les violències, tenim una casa d'acollida, tenim també gestió de diversos serveis, programes d'empoderament econòmic, d'emprenedoria, treball comunitari també en territoris amb alta diversitat, projectes també de consultoria, d'equitat de gènere i LGTB per a administracions i també per a empreses privades i del tercer sector. I dintre d'aquest ventall de coses que fem, som una entitat gran, que ara som unes 100 treballadores, tenim un departament específic des del començament de projectes europeus, principalment, que sempre ha estat lligat a la innovació. És a dir, que sempre hem volgut introduir innovació en l'atenció que es feia des dels diversos programes a partir del finançament europeu i especialment del finançament del programa de Drets, Igualtat i Ciutadania, que és el que toca més la nostra activitat. En el cas de la col·laboració amb Acció, que ha estat superprofitosa i que continua sent-ho, per nosaltres és una gran oportunitat d'obrir una mica la mirada, perquè des de, com dic, treballem en fons europeus des de fa molts anys, hem treballat amb una trentena de projectes entre coordinacions i partenariats, però, clar, tot l'assessorament que hem fet amb Brussel·les, amb l'Òscar i amb el David a Washington, doncs ens ha ajudat a això, a ampliar mirades, a veure altres oportunitats, tant dintre d'Europa amb diferents fons com fons internacionals i veure tot el món de possibilitats que es obren. Que bé, fantàstic. El tema de la pandèmia crec que és important aquí perquè a més tenim moltes empreses connectades que tenen interès precisament en aquesta línia de fons i programes europeus. El tema de la pandèmia us ha afectat amb el tema de projectes europeus al dia a dia? Ens ha afectat com a entitat del tercer sector, perquè som una entitat que treballem amb col·lectius vulnerables, que tenim una seu al Raval, al barri del Raval, i clar, el que ha passat és que la pandèmia ha arribat com un tsunami i nosaltres hem hagut d'atendre l'emergència social que ens trobàvem amb les nostres usuàries i participants. Llavors, hem muntat un banc d'aliments, hem muntat una campanya de recollida de material informàtic, diverses actuacions d'emergència social que el que ha fet és reorientar una mica la nostra activitat, intentar reinventar-nos i veure com reajustar les prioritats. Això ha tingut un impacte clarament en la nostra acció internacional perquè per nosaltres aquest 2020 havia de ser un any d'expansió internacional i teníem molta il·lusió també en col·laborar amb vosaltres a Washington que havíem plantejat, però entre això, la pandèmia és que no ens ha pogut, ens ha obligat a reinventar-nos totalment. I clar, sí que és veritat que mantenim activitat internacional, tenim ara 9 projectes actius, amb diverses convocatòries del Drets, Igualtat i Ciutadania, de la convocatòria MIF, d'Erasmus+, però la nostra idea, que era ampliar una miqueta més el ventall d'oportunitats, no s'ha pogut assolir. Però
Està clar que, a més, m'agrada el que has dit perquè precisament demostra una de les coses que sabem des d'Acció i també sap la Direcció General d'Economia Social, que és que l'empresa d'Economia Social acaba sent més resilient davant les crisis que l'empresa convencional i és especialista en reinventar-se i sobretot en enfocar-se en el que realment, a la vostra missió, que al final no deixa de ser donar suport a aquests col·lectius vulnerables. També jo crec, o sigui, és un moment en general de stand-by per tot. Vull dir, el que has dit de projectes europeus és el que comparteixen la majoria d'entitats amb les quals treballem, però no per això hem de deixar d'explorar, com continuarem fent, les opcions a Washington i a Brussel·les, perquè a més també amb tot el tema de la crisi segurament sortiran moltes línies per temes de col·lectius vulnerables i en risc d'exclusió. M'agradaria molt també, tenint en compte l'experiència que tens, que puguis donar uns consells a la gent que vol començar a moure's en aquest tema i no té experiència. Què creus que s'ha de tenir en compte? Bueno, sobretot, preparar les coses amb antelació, anar amb molta paciència perquè tot el laberint burocràtic europeu és important i la complexitat que tenen algunes de les convocatòries, que són molt competitives, doncs és elevada. Llavors, et pot espantar des de quan entres en aquest món. Després ja vas agafant rodatge i acostumant-te a les jergues i tot això, però paciència, anar de la mà d'alguna entitat sòcia per començar a conèixer tot aquest món. Per exemple, una de les convocatòries més adequades al nostre parer és l'Erasmus+, que és una de les convocatòries petites, de projectes de petites dimensions i que permeten fer una aproximació a tot aquest món. I després, sobretot, a l'hora de preparar els equips, tenir l'anglès com a competència fonamental en la selecció dels equips, perquè no hi ha internacionalització sense uns equips competents lingüísticament. I, això, plantejar-se com un camí que potser no dona fruits en el primer moment, però que en donarà amb una mica de paciència i de constància. Que bé. Jo crec que és una frase magnífica per acabar. Propers passos ja els has desvelat. Seguirem fent projecte amb Acció Brussel·les i Washington per donar-vos un cop de mà.